Cada 5 segons, una farmàcia catalana realitza un test d'antígens supervisat a un membre de la comunitat educativa. Ho diu el Consell de Col·legis Farmacèutics de Catalunya i això està provocant una situació de col·lapse en molts establiments. Una situació de gran demanda que s'agreuja per la manca de test. I hi ha moltes farmàcies que estan dintre del programa que no poden fer proves perquè no els estan subministrant. CatSalut diu que això ho arreglarà aviat, però bueno, fins ara estem en aquest moment. Això afegit també el que ens estem trobant que no hi ha proves per vendre al client. No sabem per què, però cap distribuïdor en aquests moments disposa de proves i si en disposen, disposa de molt poques i ens en reparteix molt poques a les farmàcies. Tot això s'afegeix a la feina del dia a dia de la farmàcia en el marc d'una sisena onada on els farmacèutics han de continuar dispensant medicaments i atenent els usuaris amb tots els serveis habituals. També han de gestionar els equips que, com tots els sectors, també estan patint baixes. Si tu calcules que jo ahir vaig fer 90 tests i tinc una persona quasi el 100% amb aquesta dedicació i l'altra el 80%, clar, representa que amb el dia a dia tota aquesta feina que aquestes persones feien es deixen de fer per atendre aquest programa. Esperem que aquesta curva arribi a dalt i que comenci a baixar i que cada vegada es vagin disminuint els tests que fem. Brugueras lamenta que el govern no limités el preu dels tests abans de Nadal. Creu que la mesura ha arribat tard i ara es troben amb aquest desabastiment. Amb tot, confia que aviat es trobi una solució per garantir el subministrament.